Soc un dels padrins del projecte Padrina un llibre del Fons Antic del CRAI de la UB. He participat fins ara en l'apadrinament de dos llibres del segle XVI, un recull de les obres de Llucià i de Filòstrat, de la impremta d'Aldo Manuccio, de Venècia, i una edició bilingüe de l'Odissea, amb el text grec i la traducció llatina, de Ginebra. Per mi, apadrinar aquests llibres ha estat un plaer extraordinari. Primer els vaig veure en l'estat lamentable en el qual es trobaven, corcats, amb forats, sense enquadernar. I ara, quan els he vist de nou, ja definitivament han recuperat el seu esplendor primer, doncs he tingut una gran alegria. Enguany he triat, per la seva restauració, una obra de Melquisedec Thévenot, Les relacions de viatge. Aquest autor del segle XVII, de la França de Lluís XIV, va fer reunir relats de viatges de viatgers des de l'antiguitat fins als seus dies i els va fer il·lustrar amb imatges de, per exemple, les mòmies d'Egipte, de personatges de cultures exòtiques, d'arbres de la Xina i també va fer confegir mapes de zones que en aquell moment estaven sent explorades per primer cop. Una obra que conservem nosaltres l'únic exemplar de tot Espanya. Amb la restauració, aquest llibre, que ara està desenquadernat, amb taques d'òxid i amb molts forats dels corcs, recuperarà el seu esplendor original.